20 d'agost de 2008, l'avió MD-82 de Spanair procedent de Barcelona ha de realitzar el trajecte entre Madrid i Les Palmes amb la mateixa tripulació que el vol anterior. És el vol JKK5022 amb destinació a l'aeroport de Gran Canària. L'hora estimada de sortida és la 1. Un total de 172 persones hi van a bord, dels quals 162 són passatgers. Hi ha 4 tripulats en trànsit i 6 de vol. Quan l'avió es troba a la capçalera de la pista 36L, el pilot comunica una anomalia en un indicador de temperatura i aborta l'enlairament. Després de ser reparat, l'avió torna a la mateixa pista i inicia l'enlairament a les 2:28. Ho fa amb vent de cua, sense arribar a la potència i alçada habituals. L'avió s'alça, se'n va cap a la dreta, toca terra i roda per fora la pista i després d'impactar 3 vegades en la superfície, explota i s'incendia quedant totalment destruït. La comissió d'investigació diu que els pilots no configuraren correctament l'aeronau ni revisaren bé la posició dels flaps abans d'enlairar-se. Però les alarmes encarregades d'avisar d'aquest incident tampoc funcionaren. Els primers minuts després de l'accident són confusos i, segons els testimonis, les ambulàncies tarden més de mitja hora en arribar al lloc de l'accident, a l'Arroyo de la Vega, per on passa un rierol. El balanç final, 154 morts i només 18 supervivents. Mira dónde llega, Susana, mira que...